El meu pare venia de Sant Llorenç, el seu pare era rajoler, entre altres coses, era pagès, tenia vinyes i tal, i amb el seu germà van vindre aquí a Castellar i van muntar un forn de totxos allà a Puigverd. Ma mare era d'Olesa de Montserrat, el meu avi es va quedar vidu amb tres nenes petites i com que no podia gestionar, cuidar-les i treballar i tot plegat, les va portar a la Casa Caritat, que és on es van criar. I el meu pare ja era un tio solter i li van dir que si anava a la Casa Caritat segurament trobaria alguna bona dona, que van sortir 3 mesos els caps de setmana, el diumenge baixava el meu pare, anaven al cine, anaven a prendre alguna cosa i tal, i ma mare va passar de la Casa Caritat a Castellar.